Com esteu? Estem ja immersos en aquesta segona onada de calor, que serà doncs, bastant persistent, però creiem que no tan intensa, tan exagerada com la de la setmana passada. Temperatures previstes per dimarts, més o menys com dilluns, o una mica més. De fet, màximes que podran superar, fixeu-vos, els 36 graus cap a Ponent, cap a la Franja i fins i tot a l'interior de Girona. Tocaríem sostre entre dimecres i divendres, màximes previstes, en aquest cas, de cara a dijous. Atenció perquè ja podrem superar els 40 graus a la Franja, en punts de Ponent, temperatures, per tant, molt altes. I, de fet, també venen nits de mal dormir altra vegada cap a la costa, sobretot. Previsió de mínimes per la matinada d'aquest dimarts. Mínimes superiors als 20 graus a bona part del país i fins i tot a la costa, fixeu-vos en color taronja, mínimes properes a aquests 24 graus. Una onada de calor que, a diferència de l'anterior, es vindrà doncs, acompanyada d'algunes tempestes o ruixats, especialment ja a partir de dimecres. De moment serien fenòmens lleus en aquesta jornada, però sembla que anirien a més en dies posteriors, sempre cap al Pirineu. Més informació, com sempre, ara.cat/meteo i aquí teniu per acabar dues de les vostres fotografies.